Hola, què tal? Benvinguts a aquesta cerca que estem fent vers quina era la fe de Jesús. En el tema anterior vam estar veient com parlar amb Déu, la manera, les ocasions i els motius. Avui descobrirem un dels esdeveniments més esperats a nivell mundial per tots els qui tenen l'esperança cristiana. La nostra vida està feta d'expectatives, expectatives bones o dolentes. Per exemple, una bona expectativa és poder trobar la persona correcta per a viure la resta de la teva vida. Una expectativa dolenta pot ser no aconseguiràs aquest treball, ni ho intentis. T'has adonat que hi ha persones a què els agrada escampar expectatives positives? Sempre estan disposades, incentiven, animen, però hi ha unes altres a les que desgraciadament els agrada escampar expectatives negatives. Tota l'estona estan dient que les coses no donaran resultat i que no tindràs èxit. Jesús sabia i sap que l'ésser humà necessita una expectativa positiva per a continuar vivint animat i feliç. A l'hora del seu comiat d'aquesta terra, va dir als seus deixebles que havien caminat amb ell 3 anys i mig, que tornaria una altra vegada. Des d'aquell moment, aquesta va ser la promesa més bonica de la Bíblia. Ell va dir, tornaré per a establir finalment el regne que us vaig prometre. Esperar algú a qui una estima és molt bo, és una bona expectativa. Passes el temps pensant, ell arribarà. El bus ja està arribant. És molt bo esperar i estar al costat de la persona que un estima. És molt trist estar separat d'algú en la distància. Fins i tot una trucada telefònica pot ajudar, però no és la solució. Una carta fins i tot pot estar perfumada, però en veritat el que un vol és tenir a prop la persona que estima. Jesús va prometre tornar i aquesta és una expectativa que anima. Vols trobar-lo al seu retorn? És important mantenir aquesta expectativa ben ferma, perquè ell és la persona que té més interès en tu en tot aquest univers. Ell va donar la seva vida al teu favor. Va morir en una creu perquè poguessis tenir vida, més encara, la vida eterna després del seu retorn. Aquesta és l'expectativa que Jesús posa avui al teu cor, mitjançant la seva paraula. Tornaré. No t'entristeixis, tornaré per a fer-te molt feliç. Per això és important conèixer el que ens ensenya la Bíblia sobre el retorn de Jesús. Avui també tenim el gust de rebre el nostre convidat per a aquesta sèrie de temes, en Jordi Bant. Benvingut. Ben trobats, és un gust, com sempre. Gràcies. Malgrat ser un fet que la Bíblia ens presenta per tot arreu que la llegim el retorn de Jesús a la terra, sembla que no és el fet que més sigui conegut per la humanitat. Així és. I tot i que és un compromís assumit per Jesús. Per exemple, quan parlava amb els seus deixebles, abans de morir a la creu, per donar-los ànims, llegim el que els hi deia. Estem al llibre de Joan, al capítol 14, versets de l'1 al 3. Que els vostres cors se serenin. Creieu en Déu, creieu també en mi. A casa del meu pare hi ha moltes estances. Si no hi fossin, us podria dir que vaig a preparar-vos estada i quan hauré anat a preparar-vos-la, tornaré i us prendré amb mi perquè també vosaltres estigueu allà on jo estic. Per tant, podem tenir la certesa de que tornarà. Sí, amb tota seguretat. I mentrestant arriba, l'actitud que nosaltres tenim que tindre envers aquesta aparició ens l'explica l'apòstol Pau. Llegim-ho a la carta que li escriu a Titus, al capítol 2, els versets de l'11 al 13. Déu ha manifestat la seva gràcia, que és font de salvació per a tothom i que ens ensenya a abandonar la impietat i els desig mundans per viure en aquest món una vida de sobrietat, de justícia i de pietat, mentre esperem que es compleixi la benaurada esperança, que és la manifestació en glòria del gran Déu i Salvador nostre Jesucrist. Fixa't, sobrietat, justícia, pietat. Sembla que no són característiques molt habituals en el món d'avui dia, oi? No. Quina seguretat tenim de que tornarà? El mateix apòstol Pau, escrivint als creients hebreus, ens dona l'argument més poderós. Vegem-ho al llibre d'Hebreus, capítol 9, verset 27 i 28. Els homes ens toca de morir una sola vegada i després de la mort ve el judici. Semblantment, Crist, que es va oferir una sola vegada
i prengué damunt seu els pecats de tots, apareixerà per segona vegada, no ja per raó dels pecats, sinó per salvar els que viuen esperant-lo. Jesús va venir una primera vegada a morir per nosaltres. Un cop complerta aquesta primera part, tornarà a buscar aquells pels que va morir per completar la seva missió, si no, no tindria sentit. I com serà quan Jesús torni? Físicament, virtualment, en persona? Serà retransmès per mitjans? Aquesta és una bona pregunta, perquè hi ha alguna confusió en aquest aspecte. Sí. Veiem algunes referències bíbliques que ens ho aclareixen. Hi ha qui defensa que serà una presència espiritual. Sí. Llegim el llibre dels Fets, al capítol 1, el verset del 9 a l'11. Jesús caminava amb els seus deixebles pel camp, van sortir de Jerusalem, i quan hagué dit això, es van enlairar davant d'ells. Un núvol se l'endugué, i els seus ulls el deixaren de veure. Encara s'estaven mirant fixament al cel, mentre ell se n'anava, quan se'ls van presentar dos homes amb vestits blancs i els hi digueren: «Homes de Galilea, per què us esteu mirant al cel? Aquest Jesús que ha estat endut d'entre vosaltres cap al cel vindrà tal com l'heu vist que se n'hi anava». I la pregunta que sorgeix és: en aquell moment, el cos de Jesús era espiritual o físic? Bé, tornem uns dies enrere, després de la seva resurrecció, quan estaven els deixebles atemorits, amagats a la casa on van fer l'últim sopar perquè tenien por que els jueus també els matessin amb ells. Llegim el llibre de Lluc, al capítol 24, els versets del 39 al 42. Apareix Jesús enmig d'ells i diu: «Mireu-me les mans i els peus. Soc jo mateix? Palpeu-me i mireu. Els esperits no tenen carn i ossos, com vegeu que jo tinc». I mentre deia això, els va mostrar les mans i els peus. Però com de tanta alegria no s'ho acabaven de creure i estaven tots sorpresos, els digué: «Teniu aquí res per menjar?» Llavors li van donar un tros de peix a la brasa, el prengué i se'l va menjar davant d'ells. Que el podien palpar, el podien tocar. És a dir, veiem que era un cos capaç de fer el que qualsevol de nosaltres fem, menjar. Un esperit no menja. Per tant, era corpori, perquè els hi va dir als deixebles: «Toqueu-me, palpeu-me, mireu-me». Doncs així vindrà. D'aquesta manera els hi van dir els àngels: «Tal com heu vist que se'n va, vindrà». Un altre aspecte d'aquesta vinguda és si el veurà tothom o serà d'amagat entre els escollits? Això ens ho respon el mateix Jesús. Mirem el llibre de Mateu, al capítol 24, al verset 30. Ell, descrivint precisament el moment en què vindria per segona vegada, diu: «Aleshores apareixeran al cel el senyal del Fill de l'Home. Tots els pobles de la terra faran grans planys quan vingui i el vegin, el Fill de l'Home venint sobre els núvols del cel amb gran poder i majestat». I ens ho corrobora l'apòstol Joan en el seu relat de l'Apocalipsis. Mirem-ho al llibre d'Apocalipsis, al capítol 1, verset 7. Mireu, ve enmig dels núvols i tothom el veurà amb els propis ulls, fins a aquells que el van traspassar, i tots els pobles de la terra faran grans planys per ell. És a dir, que serà vist per totes les persones a tot arreu i vindrà acompanyat dels àngels celestials. Mirem-ho al capítol 25 de Mateu, perquè aquest és un detall també interessant, el verset 31. Jesús mateix diu: «Quan el Fill de l'Home vindrà ple de glòria, acompanyat de tots els àngels, s'asseurà el seu tron gloriós». I el llibre de Lluc, al capítol 21, Jesús mateix diu: «Llavors veuran el Fill de l'Home venint en un núvol amb gran poder i majestat, amb gran poder i glòria, acompanyat pels àngels del cel». No vindrà d'amagatotis,
ni de manera així virtual. Serà com se'n van anar, però amb glòria i majestat, de manera visible i espectacular. Per tant, tothom s'assabentarà, no hi haurà ningú que es quedi que digui jo no he vist res. Sí, tal qual. Tothom se n'adonarà. Així que l'objectiu de que quan arribi Jesús serà de plegar els que han estat esperant. Aquest és un dels objectius. N'hi ha d'altres? Llegim el que ens diu el mateix Jesús. Mira, al llibre de Mateu, al capítol 16, al verset 27. Perquè el fill de l'home ha de venir amb els seus àngels en la glòria del seu Pare, i llavors pagarà a cadascú segons les seves obres. Això vol dir que hi ha bons i que hi ha dolents. Més aviat vol dir que hi ha obedients i desobedients. Que hi ha qui li ha fet cas i qui no li ha fet cas. Qui ha seguit les seves indicacions i ha escollit estar amb ell i qui no ha seguit les seves indicacions i ha escollit no estar amb ell. No és una qüestió de bons i dolents, com si fos una pel·li, si més no de fidels a ell i de desobedients als seus manaments. I llavors, què succeirà amb aquests dos grups de persones, els fidels i els desobedients, quan torni Jesús en la seva glòria? Vers els fidels vegem el que ens diu l'apòstol Pau. Escrivint als tessalonicencs, els creients de Tessalònica, la primera carta, al capítol 4, verset 16 i 17. Perquè a un senyal de comandament, el crit d'un arcàngel i el so de la trompeta de Déu, el Senyor mateix baixarà del cel i els que han mort amb Crist ressuscitaran primer. Llavors, els qui de nosaltres quedem en vida serem enduts juntament amb ells en els núvols i anirem a l'encontre del Senyor dalt als aires. I així estarem amb ell sempre. I fixa't com ho expressa la mateixa idea quan escriu als Corintis, a la primera carta, al capítol 15, verset 52. Serà en un instant, en un obrir i tancar d'ulls, el so de la trompeta final. La trompeta tocarà i els morts ressuscitaran incorruptibles i nosaltres serem transformats. Per tant, els fidels seran transformats a la semblança del cos que té Jesús després de la seva resurrecció, quan va anar cap al cel, físics però incorruptibles. I què succeirà amb els desobedients? I també ens ho respon l'apòstol Pau. Mira, a la segona carta als tessalonicencs, al capítol 1, els versets del 7 al 9. I que vosaltres, els qui esteu atribulats, trobeu el repòs juntament amb nosaltres el dia que Jesús el Senyor es manifestarà. Vindrà des del cel, acompanyat dels seus àngels poderosos i enmig d'una flama de foc per demanar comptes als qui no coneixen Déu i no obeeixen l'Evangeli de Jesús, nostre Senyor. I a la segona carta dels tessalonicencs seguim llegint, al capítol 2, verset 8, tan sols llavors apareixerà el malvat, però Jesús, el Senyor, el farà morir amb l'alè de la seva boca, l'aniquilarà amb l'esclat de la seva vinguda. Hem llegit abans que vindria a recompensar a cadascú segons l'actitud que ha pres vers les indicacions divines. Els fidels hi aniran amb ell i els infidels quedaran destruïts. Però aquí hi ha dues realitats oposades. Així és. Per un costat, els fidels, i d'altre, els infidels, com t'he indicat abans. I cadascú tindrà una actitud diferent front a l'aparició de Jesús. També ens ho diuen els autors bíblics. Mira, llegim-ho a l'Apocalipsis, al capítol 6. El verset del 15 al 17. Quan vingui Jesús, s'està referint aquí a aquest moment, a aquest magnífic moment espectacular, els reis de la terra, els magnats, els generals, els rics, els poderosos, tots els esclaus i homes lliures van amagar-se a les coves i a les roques de les muntanyes i deien a les muntanyes i a les roques: caigueu damunt nostre
i amagueu-nos de la mirada d'aquell qui seu al tron i de la indignació de l'anyell, perquè el dia terrible de la seva indignació ja ha arribat, i qui serà capaç de resistir? I aquí ens quedem amb aquesta pregunta. Si resulta que Jesús vindrà d'una manera tan espectacular, amb foc destructor, qui podrà resistir? Doncs mira, el profeta Isaïes, al capítol 25, al verset 9, ens dona la resposta. Hi haurà uns que demanaran que caiguin les roques i les muntanyes damunt d'ells, i hi haurà uns altres, ens diu Isaïes, que en aquell dia diran: aquí tenim el vostre Déu, havíem posat en ell l'esperança i ens ha alliberat. És el Senyor en qui teníem posada l'esperança, alegrem-nos i celebrem que ens hagi salvat. Com podem veure, la reacció d'ambdós grups serà diferent. Per uns, l'angoixa i la pèrdua, i per als altres, l'alliberació. I un cop aplegats amb ell, a on portarà Jesús els fidels? Ho hem vist abans, quan ens va prometre dur-nos a les estances que ell va preparar a la casa del seu pare. Llegim-ho tal com ens explica l'apòstol Joan al llibre d'Apocalipsis, al capítol 21, els versets 1 i 2. Ens diu l'apòstol: després vaig veure un cel nou i una terra nova. El primer cel i la primera terra havien passat, i el mar ja no existia. Llavors vaig veure baixar del cel, venint de Déu, la ciutat santa, la nova Jerusalem, abillada com una núvia que s'engalana pel seu espòs. Podem saber com serà aquella ciutat? També ens ho descriu l'apòstol Joan, amb el mateix capítol anterior, els versets del 12 al 14 i del 23 al 27. Tenia una muralla gran i alta, amb 12 portes, i a les portes hi havia 12 àngels i 12 noms gravats, que són els noms de les 12 tribus d'Israel. 3 portes miraven a llevant, 3 portes al nord, 3 portes al sud i 3 portes a ponent. La muralla de la ciutat reposava sobre 12 fonaments que duien els 12 noms dels 12 apòstols de l'anyell. I el llibre d'Apocalipsis mateix, el capítol 21, com hem dit abans, del 23 al 27, segueix dient: la ciutat no necessitava que la il·lumini el sol o la lluna, perquè la glòria de Déu l'omple de claror, i l'anyell és el gresol que la il·lumina. Les nacions caminaran a la seva llum, i els reis de la terra li portaran les seves riqueses. Les seves portes no es tancaran en tot el dia, perquè allí les nits no existiran. Li portaran, doncs, les riqueses i l'esplendor de les nacions. Però no hi entrarà res d'impur. No hi entraran els corruptes ni els mentiders. Tan sols hi entraran els escrits en el llibre de la vida de l'anyell. Hem conegut quelcom més del retorn de Jesús? Com serà i què hi haurà després? Ara, després d'assabentar-nos d'aquest esdeveniment gloriós, volem saber què és el que Jesús espera de nosaltres. Bé, ho podem resumir amb 3 coses. La primera ens l'esmenta l'apòstol Pau a la segona carta a Timoteu, al capítol 4, verset 8. I des d'ara tinc reservada la corona de la justícia que el darrer dia em donarà el Senyor, jutge just, i no tan sols a mi, sinó a tots els que hauran esperat amb amor la seva manifestació. És a dir, Déu el que vol és que desitgis la seva vinguda. Anem amb una altra referència, 1 de Joan 3, 2 i 3. Ens diu l'apòstol: estimats, ara som fills de Déu, però encara no s'ha manifestat allò que serem. Sabem que quan es manifestarà, serem semblants a ell, perquè el veurem com és ell. I tothom que té aquesta esperança en ell es torna pur, tal com Jesucrist és pur. És a dir, ell vol que et preparis per a aquesta trobada. I trobem una altra indicació al llibre de Mateu, capítol 24, verset 14. Ens diu: aquesta bona nova del regne serà anunciada per tota la terra
perquè tots els pobles en rebin un testimoni, i aleshores vindrà la fi. És a dir, el que Déu ens està demanant és que ho expliquem a altres persones, que no ens guardem aquest coneixement, sinó que tothom se n'assabenti. Què ens sembla tot això? Vols acceptar-ho? El proper tema també serà d'allò més interessant. Esbrinarem en quin moment de la nostra història es produirà aquesta vinguda. Et convidem a que ens acompanyis en aquest estudi. Gràcies per estar aquesta estoneta amb nosaltres avui. Soc Esther Rodríguez i t'espero en el proper programa.